Bon dia, sóc l'Enric Larreula. He escrit molts llibres, molts d'ells són per a nens, i aquest concretament és un d'aquests. Bèsties, bèsties, bèsties. No cal que us digui que parla de bèsties. Per què? Home, mira, a mi les bèsties m'agraden molt, sempre m'han agradat. I aleshores, a l'hora d'escriure, em donen idees. Hi penso i van sortint temes. Aquí són 8 contes diferents. N'hi ha de molt divertits, una vaca que clon, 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 amb l'esquella li feia mal de cap i al final es va acabar posant un cascabell. Contes més poètics, però tots relacionats amb els animals i amb tota la seva manera de viure. Bé, desitjo que us agradi, tal com em va agradar a mi, escriure'l. Bon dia tingueu.